Iniciem el cinquè punt de l'ordre del dia, que és el debat i votació del dictamen de la Comissió de Benestar, Família i Immigració sobre la proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. Iniciarem el debat amb la intervenció dels grups parlamentaris per la defensa de les esmenes reservades i les esmenes subsegüents al dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Posteriorment, intervindran la resta de grups parlamentaris per posicionar-se sobre el text del dictamen. En primer lloc, té la paraula per la defensa de les esmenes reservades del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, la il·lustre senyora Dolors López. Moltes gràcies, molt honorable presidenta, diputats, diputades, consellera. Vull començar manifestant el nostre més absolut respecte a la diversitat afectiva i sexual. I el nostre desig i la nostra voluntat és la de garantir els drets de les persones LGTB i evitar qualsevol situació de discriminació. Una discriminació que som conscients que pateixen i que, malgrat s'ha avançat molt en el reconeixement social, encara, malauradament, s'està lluny d'una normalització plena, que és l'objectiu de les persones homosexuals, lesbianes, transsexuals, bisexuals, però que també és l'objectiu de tota la societat i, com no, dels representants de la ciutadania que som nosaltres. I després d'aquesta afirmació contundent, vostès segurament es faran una pregunta, perquè aquest grup parlamentari ha estat en contra o ha estat en desacord d'aquesta llei des d'un començament. Doncs miri, d'entrada, perquè el debat que es planteja avui aquí no és si estem d'acord o no estem d'acord amb la discriminació d'aquest col·lectiu. És evident que volem la no discriminació. El que estem debatint i sometrem a votació avui aquí és una determinada llei. I miri, precisament perquè creiem en la llibertat sexual i en que la condició sexual forma part de la intimitat de la persona, pensem que aquesta llei no afavoreix el col·lectiu. Perquè crec que el problema s'ha de tractar des de la normalitat i no des de l'intervencionisme més absolut. Perquè no podem fer una llei per tots i cadascun dels col·lectius susceptibles de vulneració dels seus drets. I perquè el nostre marc normatiu ja obliga als poders públics a vetllar per la no discriminació. Per tant, entrem a analitzar alguns aspectes que he comentat. El primer, ja tenim les lleis, ja tenim la normativa legal, començant per la nostra Constitució que consagra el principi de que tots els espanyols són iguals davant la llei. Tots els espanyols sense distingir per raó de naixement, de raça, de sexe, de religió o qualsevol altra condició o circumstància. Però també hi ha una protecció penal per la discriminació, per motius d'orientació sexual. El nostre Codi Penal contempla aquesta protecció penal, inclús de circumstàncies que agraven la responsabilitat criminal quan es cometeix un delicte per raons, entre altres, també d'orientació sexual. I el nostre Estatut també protegeix aquesta discriminació. I miri, no ho dic jo, no ho afirmo jo, ho va afirmar el jutge de l'Audiència Nacional, el senyor Fernando Grande Marlaska, quan va dir que la llei espanyola era de les més avançades en drets socials, que inclús en drets d'homosexuals i que inclús anava més enllà del que era la pròpia realitat social. Normalment ens trobem
que les lleis van darrere de la realitat social. En aquest cas, la llei va per davant de la realitat social. Estem dintre d'una comunitat que és l'europea, amb un nou marc polític i legislatiu de referència on la igualtat es converteix en un valor a l'alça. I aquesta és la situació en la que ens trobem actualment. Per això no veiem la conveniència ni la necessitat d'una regulació específica, concreta e intervencionista. Nosaltres vam presentar esmena a la totalitat i també vam presentar i vam portar aquesta llei al Consell de Garanties Estatutàries. I hem set l'únic grup que ho ha fet. Altres grups se veu que s'ho plantejaven, perquè l'altre dia, divendres passat, va haver unes declaracions del líder d'Unió Democràtica, el senyor Duran Lleida, que va lamentar que el seu partit no presentés esmena a la totalitat, per afegir a continuació que aquesta llei té més de promoció que de no discriminació. Alguns dirigents d'Unió Democràtica, alguns dirigents, tenien molt interès en que nosaltres presentéssim aquesta esmena a la totalitat, segurament perquè ells no s'atrevien a fer-ho. Finalment, la pressió d'Esquerra Republicana, grup promotor de la llei, va ser més forta i Convergència i Unió, a més de no presentar esmena a la totalitat, van votar en contra d'aquesta esmena a la totalitat, amb no gaire coherència, perquè a l'Ajuntament de Barcelona es va negar una declaració que instava al Parlament a aprovar la llei. Ja ho vaig dir quan vam presentar l'esmena a la totalitat, nosaltres no tirem la pedra i amaguem la mà, com fan alguns. Però, senyors d'Unió, encara tenen una oportunitat de ser coherents amb el seu pensament. Avui es sotmetrà a votació i tenen l'oportunitat de votar que sí o fer novament el mateix, tirar la pedra i amagar la mà. Alguns comentaris respecte a la proposició de llei. He dit que era molt intervencionista, que contemple com a obligatorietat qüestions que haurien d'estar, en tot cas, recomanacions. De fet, l'intervencionisme impregna tota la llei. Comença per l'educació, continua per la cultura, quan afavoreix aquells certàmens culturals i esportius que incorporen la temàtica LGTB. Hem de donar suport a certàmens culturals i esportius no perquè incorporin una determinada temàtica, sinó per la seva actualitat, pel seu interès, etc. Hi ha també una qüestió important en aquesta llei, a més de l'intervencionisme, que és la discriminació positiva. Aquest grup parlamentari no està a favor de les discriminacions positives, no estem en altres aspectes. Jo sóc dona i no estic a favor de que hi hagi quotes en un partit pel fet de que siguem dones. Per tant, aquesta discriminació positiva no creiem que al final afavoreixi el col·lectiu. En temes tan importants com la sanitat, en què hi ha aquesta discriminació positiva d'una manera molt clara, amb implantació de mesures per l'ocupació. Quan diu que s'implantarà progressivament índex d'igualtat dintre del sector públic i fomentar la seva implantació dintre del sector privat, s'estan proposant quotes? S'està dient que una persona, pel fet de tindre una determinada opció sexual, pot optar a un determinat lloc de treball amb més punts, amb més oportunitats que una persona que no té una determinada opció sexual? Miri, jo no puc compartir aquest criteri de cap manera. Jo crec que a una persona se l'ha de contractar per la seva perícia professional, per la seva vàlua, i no per la seva condició sexual, perquè la condició sexual forma part de la intimitat de la persona i em sembla un atemptat contra la llibertat que una persona tingui que manifestar la seva condició sexual per accedir a un lloc de treball. Aquesta discriminació positiva és una autèntica vulneració de drets, va contra la igualtat, es carrega l'esforç i el mèrit. I si no fos per la serietat del tema que estem tractant, inclús podríem parlar de la picaresca
que es podria donar per aconseguir un determinat lloc de treball. Aquesta llei concedeix a les persones LGTB un sistema de protecció extraordinari del que no gaudeixen altres col·lectius. Hi ha molts col·lectius que no estan protegits, que no reben cap atenció diferenciada, perquè no tenen una llei de no discriminació els immigrants o determinades ètnies, perquè segurament no tenen un grup de pressió al darrere que fa que aquests col·lectius puguin accedir a aquesta llei diferenciada. Pues miri, no es pot fer una llei per tots i cadascun dels col·lectius susceptibles de que els seus drets siguin vulnerats. No acabaríem mai. I fa pocs mesos, la consellera de Benestar Social va anunciar una llei general de no discriminació. Aquest és el camí. Amb aquesta llei es pretén establir una nova categoria humana basada en l'opció afectiva sexual. El nostre model és absolutament contrari a aquesta tesi. El nostre model és un altre, basat en el respecte a totes les persones, independentment de la seva sexualitat, de la seva raça o de la seva religió. Com tampoc no podem estar d'acord amb la inversió de la càrrega de la prova que excepcionalment s'inverteix donant tota la responsabilitat al demandat. I un breu comentari sobre les sancions. Es conté la tipificació com a infraccions administratives de conductes que ja són objecte de prohibició en el Codi Penal. Hi ha a l'articulat de la proposició de llei una sèrie de penalitzacions basades en la més absoluta subjectivitat. I saben per què? Perquè aquesta és una llei ideològica que respon a uns determinats criteris ideològics. Una llei que adoctrina, que intervé en tots els àmbits de la vida, que fa un flac favor al col·lectiu discriminant-lo encara que sigui positivament. Una llei que fica en el mateix sac realitats absolutament diferents. Per això nosaltres vam presentar al seu dia l'esmena a la totalitat i després la vam portar al Consell de Garanties Estatutàries. Perquè la nostra voluntat, reitero, és garantir els drets de totes les persones i evitar qualsevol discriminació. Però des del nostre punt de vista, aquesta llei no és en absolut l'instrument adequat. Moltes gràcies, presidenta. A continuació, atès que les esmenes subsegüents al dictamen del Consell de Garanties Estatutàries varen ser presentades conjuntament per 4 grups parlamentaris, intervindrà un representant de cada grup parlamentari esmenant. En nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula l'honorable senyora Anna Simó. Gràcies, presidenta. Una salutació, diputats i diputades que ens seguiu des de l'hemicicle i aquelles entitats, persones tan diverses però tan interessades en el tema que avui abordem, que ens acompanyeu des d'aquí, des de la sala de vídeo i també des de casa. Aquesta llei avui serà una realitat després d'un recorregut de més de 4 anys. Es va començar a posar fil a l'agulla institucional fa 4 anys, però té un recorregut previ. I serà realitat, sabeu per què? Per l'obstinació i la voluntat de moltíssima gent. Persones individuals, moltes, col·lectius i partits polítics que creuen fermament en els drets i les llibertats de les persones. Drets i llibertats de primera, perquè no ha d'haver-hi lleis i llibertats de primera categoria i lleis i llibertats de segona categoria per a persones de primera i de segona categoria. A tots vosaltres, gràcies, moltes gràcies. Gràcies, companyes i companys de ponència, que heu millorat i molt el projecte de llei inicial i amb qui hem treballat intensivament contra rellotge
amb molt de nervis, molt de neguit, trucades a altes hores de la nit, correus electrònics, caps de setmana, això és igual, ja estem aquí. Per tant, Violant, Miquel, David, Quim, José Manuel, senyor Villegas, Dolo, gràcies per aquest temps de treball conjunt que crec que ha estat exemple de feina compartida malgrat les discrepàncies. Entitats que ens heu empès, que ens heu interpel·lat, que ens heu criticat perquè no anàvem prou ràpid, que ens heu animat. Ahir la nit encara rebia una trucada d'algú de vosaltres dient no, estem aquí, volíem dir que demà és el dia, que molt bé, que tranquil·la. Que heu lluitat i que heu seguit el minut a minut d'aquests mesos. No em vull deixar ningú, però ho faré dels que heu estat més intensivament a sobre. Emilio Ruiz, Quim Roqueta, Eugeni Rodríguez, Cati Pallàs. I també voldria agrair al Xavier Florença, a la Susana Costa, a la Núria Cid i a tots els serveis del Parlament i al Departament de Benestar Social i Família i als diversos departaments del govern que heu intervingut i a la Comissió d'Harmonització i als compareixents en comissió que han estat una ajuda inestimable. I em permetreu també que esmenti quatre persones que em són molt properes i suposo que m'ho perdonareu. En primer lloc, Carme Capdevila, Carme Porta, Marta Molina, que van liderar des del govern de la Generalitat l'elaboració d'una llei contra l'homofòbia que perseguís la discriminació de les persones LGTBI i el tracte diferenciat per raó d'orientació sexual. Per elles tres, el meu respecte i el meu agraïment, com també als seus antecessors. I Francesc Jaurena, no m'oblido de tu. Jurista i membre de l'equip que va redactar les bases de la llei i que ha estat el meu, jo diria que el nostre, suport constant a qualsevol hora, abans, durant i després de la ponència. Els vostres esforços, de tots vosaltres, no han estat en va. Aquesta llei ens posa a l'alçada del dret antidiscriminatori europeu, que encara està en construcció, i a l'espera també que es compleixi la resolució Lunacek, l'informe Lunacek del gener d'enguany, que ha d'obrir també noves portes de directives i de deures per la Unió Europea. Aquesta llei segueix els passos de les directives i de les resolucions europees dels darrers 10 anys. Catalunya torna a fer un nou pas endavant amb polítiques adreçades a les persones LGBTI i n'estem orgullosos perquè n'hem d'estar. Aquesta llei compleix allò que la normativa europea estableix en relació a les polítiques de no discriminació i igualtat, ja sigui a través de recomanacions, de tractats, de directives i d'altres resolucions com la Lunacek, de les quals Catalunya n'ha estat fent una aplicació pionera, efectiva i exemplar des del poder executiu i ara ja ens tocava al legislatiu. Ho fem en allò en què tenim competència, evidentment, que no és ni de bon tros el que volem, però per algun lloc es comença. També volem acabar tenint competència sobre el Codi Penal, però aquesta és una qüestió que també és molt viva de debat en aquest Parlament i ja en parlarem, ja en continuarem parlant. Per què calia aquesta llei? Per què cal aquesta llei? Dades europees de l'Agència Europea dels Drets Fonamentals relatives a l'any 2012. Un 47% de les persones LGBT van ser objecte de discriminació o assetjament aquest any. I especialment més discriminats, lesbianes, joves i persones amb menys poder adquisitiu. Un 26% va ser objecte d'agressions o amenaces violentes per raó de la seva orientació sexual o identitats de gènere. Un 35% superior, per tant, entre les persones trans. Únicament un 10% es va sentir prou segur per denunciar la discriminació a l'autoritat policial. Estem parlant d'Unió Europea sencera. I només un 22% va denunciar casos de violència o assetjament. Un 32% objecte de discriminació en accés a l'habitatge, en l'àmbit educatiu o en l'accés a l'atenció sanitària, als béns o als serveis, i un 20% objecte de discriminació a la feina, gairebé un 30% a les persones trans. Crec que no caldrien més arguments. Quines són les paraules clau d'aquesta llei que vull defensar? Acció positiva, garanties, igualtat de tracte, tutela judicial. Quines no són les paraules d'aquesta llei? Intervencionisme, atemptat, sobreprotecció, adoctrinament. L'objectiu final d'aquesta norma és evitar les situacions tradicionals de discriminació i violència cap a lesbianes, gais, bisexuals i transgèneres, conegudes socialment com a homofòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia. Utilitzar el dret com a instrument de canvi de la situació de les persones i dels col·lectius, i en aquest cas del col·lectiu LGBTI i de la societat envers les persones LGBTI, és important
per tal de garantir l'aplicació pràctica i efectiva del dret a la igualtat reconegut per l'ordenament jurídic que ens empara. En aquest sentit, aquesta norma planteja mecanismes i mesures concretes per aconseguir que les administracions catalanes duguin a terme polítiques i actuacions per eliminar aquest fenomen, diguem-ho així, estructural i universal de desigualtat. Termes: promoció i inducció al respecte versus tolerància mentre no es visualitzin gaire, o paternalisme, com apuntava molt bé Cristina Sen en el seu article del 12 de setembre a La Vanguardia, i que subscric plenament, i que els que votarem a favor de tota la llei també subscrivim. Aquesta és una llei de garantia de drets. No estem donant més drets a determinades persones. Es tracta de garantir els que tenen sobre el paper que no estan garantits a la pràctica. Avancem amb mesures antidiscriminació que estan avalades per Europa i pel Consell de Garanties Estatutàries, com ara la inversió de la càrrega de la prova en la majoria de discriminacions. Les discriminacions majoritàries són les indirectes, les que no són evidents, les que no són clares, les més difícils de demostrar. Per això hem d'atacar-les de ple. També té un puntal clau aquesta llei, un règim sancionador que és ponderat. És que sense règim sancionador ni garanties per uns drets, quina mena de llei tindríem? Una llei de declaració d'intencions. D'aquestes ja en tenim, no aquí, a d'altres comunitats autònomes. Aquest règim sancionador té com a objecte prioritari dissuadir, no multar o penalitzar, dissuadir, és a dir, evitar que es produeixi la discriminació, no treure diners després o vés a saber què quan ja s'ha produït la discriminació. Amb dos puntals, com he dit, estan avalats pel Consell de Garanties Estatutàries, que a més ens va formular unes recomanacions de tècnica jurídica que evidentment hem adaptat, com també hem presentat esmenes tècniques per millorar una mica tot plegat. Els àmbits sectorials prioritaris, els evidents, no hi entraré perquè no vull esgotar el meu temps, però sí que, com us deia, aquesta llei contra el dret a la igualtat de tracte, a la tutela judicial, a la legitimació per la defensa del dret a la igualtat, defensa del dret a admissió, servei integral d'atenció. Han quedat temes pel camí de la ponència, evidentment, i el més gros de tots ha estat la previsió d'un òrgan independent de les administracions públiques en l'exercici de les seves funcions, com n'hi ha d'altres a Europa. El que nosaltres en dèiem l'Oficina per la No Discriminació de Persones Lesbianes, Gais, Bisexuals, Transgèneres i Intersexuals, que hauria de ser responsable d'atendre les persones que pateixin, hagin patit o estiguin en risc de patir discriminació o violència, que donin respostes àgils i adequades, que avaluïn les polítiques LGTB, que assegurin el compliment de la llei, que assessorin el govern, les organitzacions, el Parlament, que promogui la recerca, que publiqui estadístiques, que sensibilitzi, que atengui, que... Bé, una disposició addicional, la quarta, preveu que quan una futura llei antidiscriminatòria creï un ens d'aquestes característiques antidiscriminatori, pugui assumir totes aquestes competències que havíem plantejat com a esmena conjunta els quatre grups proposants, sense que hi hagi una disminució del nivell de protecció i educació que preveu aquesta llei. Per tant, anem fent camí, però no hem arribat ni de bon tros al final. Joana Serra, que és vicepresidenta segona del Consell Nacional de Lesbianes, Gais, Homes i Dones Bisexuals i Transsexuals. Ara fa un any, aquí al Parlament, quan vam fer l'acte del Dia Internacional contra l'Homofòbia, que va presidir la presidenta del Parlament un any més, ens demanava que féssim aquesta llei i ens posava condicions per fer aquesta llei. Doncs ja tenim aquesta llei. I la Joana Serra ens recordava la persecució legal i social de les persones LGTBI durant anys tan foscos. Aquí tenim persones que ho van viure aquí. Primer, deia la Joana, van modificar la llei de vagos i maleantes en els anys 50 per poder considerar l'homosexualitat i la transsexualitat com a delictes. Es perseguia el col·lectiu LGTB només pel fet d'existir. Les autoritats promovien la delació i acabàvem a les presons per ser presumptament reformats i curats de les nostres inclinacions desordenades, deia la Joana. I prosseguia l'any 70 amb la llei de peligrosidad social, que va continuar i va accentuar l'estigmatització i la persecució del col·lectiu. Aquesta llei va ser parcialment derogada l'any 78, però no va ser definitivament abolida fins l'any 92. Moltes persones, deia la Joana, trans, van patir el seu flagell en els anys 80 i primers 90. I aleshores reivindicava davant dels diputats una llei pròpia. I per què la reivindicava, deia? Perquè hem estat perseguits per lleis dissenyades especialment per nosaltres, lleis que han sembrat les llavors de l'homofòbia i la transfòbia, que tan horrorosament han florit a la nostra societat, produint la collita de patiment i de sang per tots coneguda. Només podem reparar els estralls causats per la persecució legal
amb una llei específica de drets LGBT. I acabava la Joana. No podem tenir una societat on regni la llibertat, la igualtat i la fraternitat si les persones LGTB no tenen els mateixos drets que la resta de la població. Per això hem de sancionar tots els actes provocats per l'odi cap al col·lectiu LGTB, ja que és l'única manera d'extirpar l'homofòbia i la transfòbia que tanta discriminació, exclusió i injustícia han causat. Certament, Joana Serra, avui som aquí per cobrir el front jurídic, un front jurídic que no està tancat, que ha de continuar, que ha d'avançar. I vull acabar com he començat. Un agraïment a totes les persones que heu fet possible aquesta llei. A tots, en especial també a la gent amb qui he compartit ponència. I un agraïment també als que m'heu concedit el privilegi de poder ser avui aquí defensant aquesta llei, treballant aquesta llei i fent diverses persones una mica més felices. Moltes gràcies. A continuació, té la paraula en nom del grup parlamentari socialista l'il·lustre senyor Miquel Iceta. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. De vegades la vida política ens ofereix dies de glòria, dies ben especials, històrics de veritat i no de fireta. Dies en què culmina la feina de molta i molta gent, durant molt de temps, una feina que es concreta en l'aprovació de lleis o en l'adopció de mesures que contribueixen a fer una societat més lliure, més justa i més feliç. Avui és un d'aquests dies. Permetin-me que faci, doncs, un breu capítol d'agraïments. En primer lloc, al moviment dels gais, les lesbianes i les persones bisexuals i transgènere, a les entitats que el conformen, tan diverses com combatives. Es parla molt sovint de la necessitat de relligar les institucions a la ciutadania, de promoure la participació ciutadana. I aquesta llei és una bona prova que és possible impulsar una llei des de la societat. Aquesta llei no existiria sense el moviment LGBT. Posar noms al moviment sempre és arriscat, perquè sempre te'n deixes algun. Des del nom de les entitats amb més presència, la desapareguda coordinadora gai lesbiana, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, el Casal Lambda, Gais Positius, les famílies lesbianes i gais, l'Associació de Mares i Pares de Gais i Lesbianes, les entitats i experts que van comparèixer en comissió, dels quals en destaco el jurista Francesc Jaurena, que efectivament va treballar i molt i per tots. Noms propis, com els de l'Armand de Fluvià, que avui ens acompanya, en Jordi Petit, l'Eugeni Rodríguez, que també ens acompanya, l'Emilio Ruiz, a qui he pogut saludar, la Catalina Pallàs, en Pepe Mellines, que avui no l'he vist, però que segur que voldria estar si no ha arribat, l'Elisabet Vendrell, en Jordi Samsó, l'Alfons Santos, en Joaquim Roquet, en Jordi Trilla, la Gemma Sánchez i tants i tantes altres que seria impossible citar-los a tots i a totes i me'n disculpo. També els portaveus dels grups parlamentaris que han treballat de valent, tots i totes, però entendran que recordi en primer lloc Jaume Collboni, que ho va ser pel nostre grup abans que jo, i les diputades Montserrat Capdevila, Marina Geli i Eva Granados, que ens van anar substituint en un altre moment, fent una feina en la que hem d'agrair el suport de Rita Roger, jurista del nostre grup parlamentari. Els i les ponents dels altres grups, tots ells i totes elles, però vull fer una especial menció a Anna Simó, llevadora del projecte que avui sotmetem a votació, i també de la ponent de Convergència i Unió, Violant Cervera, que ha demostrat tanta fermesa com flexibilitat, fent possible l'aprovació d'una llei que, no ho oblidem, era en l'inici una iniciativa del moviment LGTB i de la CUP, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Esquerra Republicana de Catalunya i el PSC,
Per això cal esmentar també en David Companyon i en Quim Arrufat. No em vull deixar tampoc en José María Villegas, de Ciutadans, i en aquest cas, des d'una gran discrepància, el meu respecte personal cap a Dolors López, del PP. També cal esmentar la lletrada Esther Andreu, el gestor parlamentari Lluís Soler i també els serveis d'assessorament lingüístic del Parlament. Aquesta llei té per mi, per molts i moltes, un fort element emocional i personal. Jo per això m'he escrit la intervenció, també. Algun tros de les nostres vides, parlo de les vides dels gais, les lesbianes i les persones bisexuals i transgènere, de les nostres famílies i dels nostres amics i amigues, surt en aquesta llei. Hi ha qui diu que aquesta llei no calia. I sento ràbia quan algú sembla negar o menystenir la discriminació que patim, hem patit o correm el risc de patir els gais, les lesbianes i les persones bisexuals i transgèneres. Aquests que neguen, despectivament a vegades parlen de lobby gay. Feu el favor de mirar la tribuna. No és un grup que treballa en l'obscuritat per obtenir interessos espuris. És un grup de gent que treballa en defensa d'uns drets que al capdavall ho són de tots. Quan sento parlar en termes despectius de lobby gay, em ve al cap allò de piensa el ladrón que todos son de su condición. Que no calia aquesta llei? Els polítics homòfobs o els bisbes mancats de caritat cristiana, que diuen això, no deuen haver vist mai plorar una mare per les agressions o insults que pateix un fill o una filla. No deuen haver sentit mai que un adolescent o un jove s'ha acabat suïcidant per l'assetjament que patia. No han vist com una persona és discriminada en el seu lloc de treball pel fet de tenir una orientació sexual que no és la majoritària. Com s'atreveixen a negar una realitat de discriminació i patiment? Com s'atreveixen a negar-nos els instruments per defensar la nostra dignitat com a persones? Per la meva condició de gai en projecció pública, he tingut ocasió al llarg de la meva vida política d'escoltar relats esfereïdors i també de rebre un immerescut agraïment quan vaig decidir fer pública la meva condició sexual. Això m'ha ajudat, va ajudar molt el meu fill o la meva filla. M'ho he sentit dir moltes vegades. Prova evident que massa persones en el nostre país s'han vist obligades a amagar o a dissimular la seva orientació sexual. No accepto, doncs, vingui d'on vingui, que aquesta llei no és necessària, ni la falsa acusació que és una llei per promoure l'homosexualitat. És una llei per protegir els drets i les llibertats d'un col·lectiu ampli i divers i per promoure la felicitat de la societat en el seu conjunt. Estem davant d'una bona llei per fer efectiu el dret a la igualtat i a la no discriminació per raó d'orientació sexual, d'identitat de gènere o d'expressió de gènere en els àmbits tant públics com privats sobre els quals la Generalitat i els ens locals tenen competències. Obliga els poders públics, que seran assessorats pel Consell Nacional de les Persones LGTBI, òrgan participatiu i consultiu permanent. El govern haurà de dotar-se d'un òrgan coordinador de les polítiques adreçades a les lesbianes, els gais, les persones bisexuals, transgènere i intersexuals, i oferir un servei d'atenció integral. I haurà de garantir la formació i la sensibilització dels professionals i dels treballadors de l'administració. La llei incideix especialment en els àmbits de l'educació, les universitats, la cultura, el lleure i l'esport, els mitjans de comunicació, la salut, l'acció social, l'ordre públic, els establiments penitenciaris, el món laboral i les polítiques de família. I sí, té sancions per castigar i corregir les actuacions discriminatòries. Com no podria ser d'altra manera, si volem garantir una llei veritablement eficaç i no quedar-nos en un catàleg de bones intencions. Sí, és una bona llei. Una llei, com vaig llegir l'altre dia al diari La Vanguardia, per a la vida real, per eliminar injustos obstacles a la felicitat de moltes persones. Avui és un gran dia. Un dia també per recordar la Sònia, assassinada per ser precisament com era, única i irrepetible, com totes i cadascuna de les persones que a partir d'avui gaudiran d'una eina molt potent en defensa dels seus drets, de la seva llibertat i de la seva dignitat.
En acabar aquesta intervenció, vull dir que avui podem dir amb orgull que hem fet un pas enorme per la defensa dels drets, que avui ens hem equiparat a les nacions europees i més avançades del món amb la defensa dels drets i de les llibertats de les persones. I aprofito finalment per anunciar-los que votarem a favor de les esmenes conjuntes i de les esmenes tècniques que acaben d'arrodonir el text legal i en contra de les esmenes presentades pel Partit Popular. I també dir-los, aquesta llei ha passat un filtre, el del Consell de Garanties Estatutàries, aquesta vegada a més de forma molt majoritària, ha considerat que és una llei perfectament correcta, legal, i que realment honora aquest Parlament adoptar-la avui de forma solemne. Moltes gràcies, presidenta. Gràcies, senyores i senyors diputats. Seguidament té la paraula, en nom del grup parlamentari Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, l'il·lustre senyor David Companyon. Gràcies, presidenta, consellers. Vull agrair, en primer lloc, a tots vosaltres. Us he de dir que vosaltres ens representeu. Vull saludar-vos i enviar-vos una abraçada a totes les organitzacions LGTBI que esteu avui aquí en el Parlament, que ens esteu seguint des de les sales de vídeo o potser des de casa. En aquests dies de mobilitzacions massives i també de fites històriques, sens dubte, la vostra lluita avui està escrivint un dia històric, amb l'aprovació de la llei dels drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals, i per l'erradicació de l'homofòbia, la bifòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. I és un dia històric perquè l'aprofundiment dels drets de les persones LGTBI ho fan també per la resta de ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Com diu l'article 40.8 de l'Estatut de Catalunya, els poders públics han de promoure la igualtat de totes les persones amb independència del seu origen, nacionalitat, sexe, raça, religió, condició social o orientació sexual. I també han de promoure l'erradicació del racisme, de l'antisemitisme, de la xenofòbia, de l'homofòbia i de qualsevol altra expressió que atenti contra la igualtat i la dignitat de les persones. El primer reconeixement és, doncs, per la vostra lluita, una lluita tenaç. Ha valgut la pena aquest reconeixement, que en el fons també és la llei, que també cal dir-ho, arriba tard, uns quants anys tard. Una lluita tenaç, que s'ha forjat contra un sistema que perseguia la diversitat sexual amb el beneplàcit de les institucions polítiques, socials i eclesiàstiques d'arreu del món. Aquesta llei és també una petita reparació a totes les persones LGTBI que han patit la repressió durant el franquisme, però també la brutalitat policial dels fets de Stonewall al barri de Green Village de Nova York, o no fa tant l'assalt policial al bar Bata de Guatiner el dia de l'orgull gai. Encara avui, 74 països del món, l'homosexualitat està prohibida i fins i tot condemnada a la pena de mort. I sí, cal dir-ho, i fort, vosaltres, sense vosaltres, no tindríem aquesta llei. Sens dubte, una llei de primera. Hi ha qui us ha titllat de xiringuito. En català correcte, caldria dir, però, guingueta. Però potser guingueta no queda prou despectiu. O potser s'ha volgut fer una aportació a la ciència política i els xiringuitos serien organitzacions i entitats que lluiten des dels carrers pels drets civils, socials o de ciutadania. Fan ILPs per la renda bàsica o impulsen lleis com aquesta en benefici de la majoria de la gent. I potser els lobbies serien aquells que volen modificar les coses en benefici d'una minoria des dels despatxos o les moquetes dels hotels de luxe. Cal agrair, però, aquestes manifestacions perquè, o aquestes declaracions perquè han fet posar el foc mediàtic en l'aprovació d'aquesta llei, coneguda popularment com la llei contra l'homofòbia. I sí, un dels principals objectius n'és l'erradicació de l'odi, de l'hostilitat i del menysteniment envers a les persones que tenen una orientació sexual
no heterosexual. Hi ha qui encara no sap que l'homosexualitat no és una malaltia, però que l'homofòbia sí. I el més penós de tot és que l'ésser humà és l'únic animal que la pateix, la malaltia de l'homofòbia. Potser els sembla dur amb aquestes paraules, però és que la LGTB-fòbia és incompatible amb un país basat en els drets i la llibertat. Doncs la llibertat també és que cada persona pugui viure d'acord amb la seva orientació o identitat sexual sense sentir-se o patir discriminació, cap tipus de discriminació, i naturalment sense patir cap tipus d'odi o violència, com la que va patir la transsexual Sònia, assassinada aquí al cantó, a una glorieta que avui en dia porta el seu nom dins del parc de la Ciutadella, assassinada per un grup feixista, i on avui les entitats LGTBI ens conviden a totes a celebrar l'aprovació d'aquesta llei. S'ha volgut presentar aquesta llei com un privilegi per al col·lectiu gai. És fals, rotundament fals. Qualsevol persona que llegeixi la llei no hi trobarà ni un esment, ni una coma, ni un article que parli de privilegis, en absolut. Ben al contrari, quan s'enforteix els drets de les minories, s'enfortegen els de les majories. Però sembla que això hi ha gent que no ho entén. Vull agrair també a totes les persones i entitats que han comparegut en la tramitació de la llei. Creguin-me, ha valgut la pena. El que els hi parla ha après molt, ha entès molt, i gràcies a vostès aquesta llei ha millorat molt, i és molt millor que la proposta dels quatre grups polítics que van presentar a la cambra. En elles ens van explicar què hi ha darrere de les estadístiques, com les que recull l'anuari Mediacat a partir de les dades de l'Observatori contra l'Homofòbia. L'any 2013 es van presentar 384 denúncies, amb un increment del 2% respecte de l'any passat. Més d'una al dia. I això que la Fiscalia ens va explicar a la seva compareixença, que el 94% dels delictes no són denunciats. A Europa, ho explicava abans l'Anna, el 47% de les persones LGTBI han estat objecte de discriminació o assetjament, i els índexs eren més elevats entre les lesbianes, els joves i les persones LGTBI més pobres. El 26% va patir agressions o amenaces violentes, i especialment entre les persones transsexuals. Per lluitar contra l'homofòbia calia una llei? Sí, rotundament, sí. I a més és el que recomana l'Organització de les Nacions Unides. És imprescindible una llei que deixi clar, ben clar, que l'homofòbia és un delicte i que als homòfobs se'ls aplicarà aquesta llei. Per això hi ha un règim sancionador. I alhora cal una llei específica que es basi en la pedagogia, la formació, les eines, per poder actuar contra les causes que generen l'homofòbia. Aquesta llei és històrica no només perquè serà aprovada, sinó perquè aquesta llei vol fer efectiu el dret a la igualtat de les persones LGTBI. Ens sonarà. Vol ser una llei que exercici el dret a la igualtat, que sigui real. I ho fa des de totes les àrees de la vida social, tant en l'àmbit públic com en el privat. Ho fa des del transcurs de totes les etapes de la vida i al llarg de les seves contingències, malalties, incapacitació o qualsevol altre canvi de l'estat civil, la formació d'una família, la privació de la llibertat i fins i tot la mort. Em vull aturar un moment en un aspecte que al meu parer és clau, i agraeixo que estigui la consellera d'Educació aquí, l'adolescència i l'escola. Volem que es formi els professionals de l'educació i la docència en la diversitat sexual i de gènere, i fer que s'elaborin i s'apliquin currículums lliures de masclisme, de sexisme i d'heteronormativitat a totes les escoles, siguin públiques, concertades o privades. No pot ser que quan molts nois i noies, en el moment de la seva descoberta, de la descoberta de la seva sexualitat, tinguin una manca de referents que els porti a pensar que allò que els passa no és normal. A Catalunya, el 43% dels adolescents i joves lesbianes, gais, bisexuals o transsexuals que pateixen bullying homòfob han pensat alguna vegada en suïcidar-se. I el 81% d'ells s'ho han plantejat. Deixin-me que els expliqui la llei en paraules de Rosa Borges, en un article que va publicar el diari Ara, titulat «L'odi, les persones LGTBI i la llei». Deia així: la Núria
Té 14 anys i estudia a un institut. Està enamorada d'una companya de classe, però mai en dirà res. En Xavier és un noi de la mateixa classe, qualificat d'americà, que és insultat contínuament i fins i tot apallissat de tant en tant. La Núria sap que ha de callar. En el futur, només el seu cercle més proper d'amigues sabrà la seva orientació sexual. La Núria sacrificarà les seves parelles per no perdre l'estimació de la família. En Josep té 73 anys i ha perdut el seu home després de dècades de convivència. Li han recomanat que ingressi a una residència, però sap que probablement haurà de tornar a l'armari. Quan faci exercicis de memòria, podrà recordar el seu company? O farà millor en amagar-se'n? Hi haurà algú a la residència que entengui què és el que li passa? Diputats i diputades, això és el que volem canviar. Volem que aquesta llei transformi aquesta realitat i orienti l'acció de govern. Perquè hi ha algú de vostès que no cregui que la Núria ha de poder viure d'acord amb la seva orientació sexual, que en Xavier no ha de patir bullying i que en Josep ha de viure la seva bellesa sense amagar la seva homosexualitat? Sí, volem una llei que garanteixi la gratuïtat de les operacions de reassignament sexual, que ha d'assegurar també l'accés gratuït a totes les dones a tenir fills, que ha d'articular una lluita decidida contra el bullying homòfob, que ha de vetllar pel tractament adequat de les realitats LGTBI als mitjans de comunicació i garantir un espai públic com a lloc de relació i dignificar la memòria històrica de les persones LGTBI que han patit la repressió, que ha de vetllar per els drets de tots els tipus de famílies, que ha d'assegurar els recursos necessaris per lluitar contra la sida, que ha de dotar totes les administracions de protocols d'actuació en el cas d'agressió, que ha d'evitar processos patologitzadors contra les persones transsexuals i intersexuals, que ha de perseguir i castigar les agressions homòfobes i transfòbiques, que ha de lluitar decididament contra la lesbofòbia i l'homofòbia en l'esport, que ha d'assegurar el dret al propi cos, que ha d'assegurar la solidaritat i el refugi polític a causa de l'opció sexual o d'identitat de gènere, que ha de garantir l'atenció necessària a les persones LGTBI migrades. Volem que aquest servei integral sigui on es pugui dirigir tothom. Tothom ha de saber on s'ha de poder dirigir i des del nostre grup d'Iniciativa i Esquerra Unida fiscalitzarem totes les decisions polítiques i l'acció de govern, començant especialment per com es desplega i la seva difusió. Aquesta llei ha d'estar al servei de la ciutadania i no la ciutadania al servei de les lleis. D'això aquí ahir en vam viure una bona prova. Els grups proposants d'aquesta llei van prendre dos compromisos: que no hi haurien retallades a la llei i que s'aprovaria abans de l'estiu. Us puc assegurar que la llei ha millorat. No vam poder complir el compromís de que s'aprovés abans de l'estiu per al recurs que el Partit Popular va presentar al Consell de Garanties. Però s'ho hem d'agrair, perquè el Consell de Garanties ha dit per unanimitat que aquesta llei és una llei de primera, que la inversió de la càrrega de la prova, que s'incorpora a la llei, aquesta tècnica jurídica que s'aplica en el dret antidiscriminatori, és correcte que estigui, i amb la mateixa contundència ho ha fet en relació al règim sancionador. Una llei que contempla aspectes novedosos com la responsabilitat d'un propietari d'un establiment d'oci a no permetre actituds homòfogues en el seu interior o la sanció de no poder contractar amb l'administració i els ens públics, però també ho fa en relació als límits de la llibertat d'expressió, un dret que no pot emparar l'homofòbia. I cal agrair-los també aquest retard perquè ens ha permès conèixer una resolució aprovada el passat 26 de setembre a les Nacions Unides, que ha aprovat una resolució en la qual insta els estats a aprovar legislacions específiques com la que avui aprovarem aquí en el Parlament de Catalunya per combatre la violència i la discriminació per raó d'orientació sexual. Saben quins països ha votat en contra? Aràbia Saudí, Argèlia, Botswana, Costa de Marfil, els Emirats Àrabs, la Federació Russa, Gabon, Indonèsia, Kènia, Marroc, Pakistan i les Maldives. I saben què ha fet l'estat espanyol? I ha votat a favor. Diputades i diputats del PP, potser encara són a temps de votar a favor d'aquesta llei que el que planteja és la no discriminació de les persones LGTBI. O potser voldran donar-li la raó a la presidenta de l'Associació de Transsexuals de Catalunya, que en la seva compareixença ens va dir: no és d'estranyar que els mateixos que ens neguen a Catalunya que Catalunya és una nació, que li neguen el dret a decidir, siguin els mateixos que ens diuen que no podem decidir el nostre gènere, que jo no puc decidir si sóc home o dona, que m'obliguen encara a ser home. Diputades i diputats d'Unió, encara també sou a temps de posar-vos al cantó de la llibertat i la no discriminació de les persones LGTBI. I vull acabar en els últims 30 segons agraint, com han fet els altres, el treball que hem fet. A la Laura Massana,
per haver-me cedit la possibilitat de ser ponent per al meu grup. A la Marta Ribas, presidenta de la Comissió d'Igualtat, que avui no pot ser perquè està a Montcada donant suport a uns companys i companyes de la PA que estan sent jutjats per lluitar per un altre dret, en aquest cas el dret a l'habitatge. A l'Anna Simó, que ha estat l'ànima de la llei. Et mereixes tots els aplaudiments que t'han donat, Anna. Tu i tot l'equip. En Jaurena. El Miquel Iceta, del qual vam viure el seu trànsit de secretari primer de la mesa a primer secretari del PSC i no va faltar mai a les reunions. Gràcies, Miquel. Ha estat un plaer treballar amb tu. En el Quim Arrufat, amb els seus comentaris sempre precisos. Sempre, la veritat. A la Violant. Violant, has estat l'afiladora d'aquesta llei i la teixidora dels consensos. Ha estat un plaer aprendre de tu. Gràcies a tu i també en el teu grup. I a la Dolo. I a la Dolo. Una persona molt simpàtica. I quan dic una persona molt simpàtica, no és allò que se li diu a algú per dir-li l'altre. Ella, encara que ha fet una intervenció durant aquí, ens ha ajudat i ens ha portat també solucions. No sé si faig bé de dir-ho, però alguna de les coses que tenim en aquesta llei també són de la Dolo. I vull que tothom ho sàpiga. Moltes gràcies a vosaltres. En nom del grup mixt té la paraula el senyor David Fernández. Que ja s'acaba el temps del silenci. I gràcies a totes i a tots els convidats. Sempre és difícil en un dia així intentar sintetitzar, però anem a provar-ho. 45 anys després de Stonewall, i avui és un dia segurament per convèncer-se que l'única lluita que es perd és la que s'abandona i que els únics vençuts són els que no lluiten. Però també, com deia en Miquel, des de posicions ideològiques tan distants, també és un dia per passar de boca a orella, o de boca a boca, el retorn de la política, no? I la convicció de que avui avancem democràticament, de que avui avancem culturalment i de que avui avancem èticament i que som un país una mica millor. En els agraïments obligats i impossibles, òbviament a l'Anna, a la tercera també va la vençuda, això diu la dita. I quan un país, quan una societat legisla en base als principis universals d'igualtat i de no discriminació, és obvi que és un motiu infinit d'orgull. La realitat és obvi que obligava, s'han dit algunes coses que nosaltres, òbviament, les trobem inacceptables i vergonyants. Una llei contra l'homofòbia era absolutament imprescindible. La realitat obliga, qui pensi que no, només ha d'anar a l'anuari de la Fiscalia General de Delictes d'Odi i comprovar que dels 1.172 delictes d'odi, doncs la majoria estan vinculats a delictes d'homofòbia, de transfòbia o de lesbofòbia. És una llei, a més, que s'ha dit, intentarem no repetir arguments, que combat totes les formes de discriminació. A Catalunya, una cada dia, també, qui vulgui llegir les estadístiques, que les estadístiques mai expressen la realitat, però és obvi que combat totes les formes de discriminació, les directes i les subtils, les múltiples i les indirectes, les civilines i les farèstegues. S'ha parlat també molt en el decurs del debat de la llei d'homofòbia, que aquells elements, entre cometes, més polèmics, eren la del règim sancionador i la de la inversió de la càrrega de la prova. Què significa que hi hagi un règim sancionador? Que s'ha acabat la impunitat. I que s'ha acabat la immunitat
d'aquells que escupen odi. A més, com s'ha dit també, seguim les recomanacions de la Unió Europea, intentem homologar-nos a altres realitats també vergonyants que també han emprat el dret antidiscriminatori, com és el cas de la violència racista o la violència masclista. I també és veritat que aquesta és una llei global i holística, una fita històrica, a parer de la CUP, que també implementa polítiques transversals, interdepartamentals, serveis d'atenció integral i que dibuixa tot allò on cal noves formes d'intervenir, no? En educació, en salut, en cultura, en lleure i esport, en bellesa i tercera edat, en la defensa aferrissada i apassionada també dels drets i les llibertats fonamentals de les persones amb una orientació sexual no heteronormativa. És una llei, també, com s'ha dit, i nosaltres també pensem més, després hi tornarem al fons, però la forma també ens esvetlla d'un país diferent, d'un país que ja va sent diferent, d'un país que reclama més i millor democràcia, d'un país que reclama noves pràctiques polítiques, d'un país que enmig de la crisi més profunda del sistema de presentació i representació de la democràcia, també al marge de les institucions, doncs, ha nascut aquesta llei, que és veritat que va néixer ja fa molt de temps, a la societat, de baix a dalt, amb un potentíssim teixit social que ha fet tota la feina en condicions molt pitjors de les que avui aquesta cambra està legislant i amb moltíssima també, amb santa paciència, però també que ens recorda que és així com es fan les coses i que aquest també és el país que volem pel futur en tants altres àmbits. No? Aquesta societat que sempre va per davant, aquesta societat que exerceix l'autotutela, durant molt de temps l'autotutela dels drets i les llibertats de gais i lesbianes l'ha fet la pròpia societat, el mateix moviment popular. I avui, després ens hi referirem, és ben cert que el que ha sigut una lluita civil doncs passa a ser pràcticament institució, que hem passat de l'agenda pública a la política pública. S'han dit algunes coses de les quals no ens podem estar d'opinar. El que més ens preocupa és que avui també hem sortit arguments que justifiquen precisament aquesta llei contra l'homofòbia. Hi ha dinàmiques que en tota realitat de violència, d'odi, de discriminació, abans contribueixen a l'anar-les. La banalització, la minimització, la justificació és allò que d'alguns tira la pedra i amaga la mà, però que es crea primer un context ideològic que després acaba amb fets absolutament gravíssims. S'ha parlat també d'intervencionisme, de control i d'imposició, però per nosaltres aquest intervencionisme i aquest control que també s'acaba és el que durant molt de temps la professió de la fe catòlica ha intentat aplicar sobre els nostres cossos i les nostres estimes. No creiem en Déu, però no serà Déu qui erradiqui l'homofòbia, seran les persones. També s'ha parlat, òbviament, d'aquesta perversió del dilema d'intervenir, no intervenir. Aquesta llei també és un fre d'emergència, que diria Walter Benjamin, perquè si no legislem sobre la discriminació, el que queda és la discriminació. I és la llei no natural de la discriminació. S'ha parlat també en aquests temps i de forma vergonyant, la setmana passada, si no m'equivoco, de xiringuitos. Xiringuito és el que alguns tenen muntat al Palace des de fa 40 anys a costa de les finances públiques. Dit això, sí que és veritat que des del punt de vista d'aquest fre d'emergència, d'aquest paper que fa la societat per utilitzar el dret contra el cercle letal de la història, de la submissió, caldria mirar enrere per seguir endavant. No? Va haver-hi un temps, que ja no és aquest, afortunadament, però va haver-hi un temps molt més difícil, molt més complicat, molt més fosc. I encara que fes 40 dècades enrere, allà és on realment va néixer aquesta llei. En aquells que en condicions molt pitjors, suportant-ho tot, l'estigma secular, la mirada atàvica, la tirania dels silencis, van decidir que seguirien estimant com volien estimar. S'han acabat els armaris, s'han acabat les reixes i s'ha acabat de veure en una presó dins d'una societat oberta. S'ha acabat, com s'ha dit també i com m'ha recordat també el
el Miquel i l'Anna, la llei de vagos i maleantes, avui aquesta llei també se'n va a la paperera de la història, la llei de perillositat social, se'n va a Thatcher, la secció 28A, i torna a Ocaña. Però en tot cas, tant de bo, perquè nosaltres també, feta la llei, en aquest cas no està feta la trampa, però la llei ho aguanta tot i el paper ho aguanta tot, i nosaltres sí que tenim com a mínim tres expectatives, no? Que s'apliqui ben aviat, que la justiciabilitat sigui real i que dintre de 6, 7, 8, un any podem fer la primera avaluació i efectivament poder dir que no només som un país que ha aprovat una llei pionera, sinó que som un país que aplica una llei pionera. Hi ha una cosa que hem après del moviment LGBT que és òbvia i que a més és compartit i que entra en el debat de la intervenció o no intervenció, és que per nosaltres, com en altres xacres, els combats de fons, les curses i les maratons per la llibertat no remeten única i exclusivament a un debat policial i judicial. Això és un pas més, només perquè el debat de fons, el de veritat, és el de la lluita ètica, la lluita pedagògica, la lluita cultural, la lluita política, en definitiva, i la lluita dels valors. Des d'aquesta perspectiva, sí que hi ha una dinàmica en els nous temps que vindran, que és que la societat és qui ha fet aquesta llei. Aquesta llei la veu fer vosaltres, tots ho hem dit, nosaltres des del primer dia hem dit que no tocaríem ni una coma, surt sense retallades, en temps de retallades, que ja és molt dir també, ens aneu superant a nosaltres i ara torna al carrer. Aquesta és la lògica dialèctica. I finalment, se m'acaba el temps i no podré dir-ho tot, una darrera reflexió, que és que quan una societat legisla contra delictes d'odi, contra violències de persecució, contra silencis també seculars, ho fa també des d'un homenatge permanent i una memòria inexpugnable a aquells que en altres condicions no ho van poder fer. Finalment, quan es legisla i es fa una llei contra l'homofòbia, en un combat que és molt més ampli, que és cultural, que és polític, el que es tracta és de desactivar tots els camins polítics, científics i filosòfics que porten a justificar, a banalitzar o a minimitzar la discriminació. Des d'aquesta mirada enrere de tantes dones i tants homes que van seguir endavant en condicions d'absoluta persecució, nosaltres que som els seus, avui tenim un record especial, òbviament, per la Sònia, també per Juan Andrés Benítez, perquè la història no es repeteixi. Aquesta llei també està feta perquè la història no es repeteixi i perquè la història no sigui repetida. És fruit de l'acció humana i és l'acció humana la que pot assolir que aquella vella proclama antifeixista del mai més enlloc contra ningú sigui avui una realitat a casa nostra. Acabo amb el agraïment i el reconeixement i que corri la veu i que ho sàpiga tothom que aquesta llei ha vingut del propi moviment gai i lesbia, que aquest país pot estar orgullós del moviment LGBT que té i que avui, amb la que està caient, que no són poques, som una mica més lliures, que seguirem estimant com vulguem i que amb la que està caient també gràcies per fer d'aquest racó del món un lloc una mica millor. S'us estima lliurement. Gràcies. A continuació, per fixar la seva posició, té la paraula en nom del grup parlamentari de Ciutadans, la il·lustre senyora Inés Arrimadas. Gracias, señora presidenta, señores diputados, señoras diputadas, señor conseller. Bienvenidos también a los representantes de las entidades y de los colectivos de LGTB que hoy nos acompañan.
Bienvenidos a este debate final y votación de la ley, de vuestra ley. De la Ley de Derechos de las Personas Gays, Lesbianas, Bisexuales y Transexuales y la Ley para la Erradicación de la Discriminación que sufren estos colectivos. Sinceramente se percibe emoción hoy en la sala. Yo llevo casi 2 años de diputada y os digo que es la vez que más emoción he percibido desde las bancadas de los invitados. Y no me extraña porque vosotros lleváis muchos años reivindicando esta ley. Y nosotros desde el grupo nos hacíamos una pregunta. ¿Tiene sentido en el siglo XXI aprobar una ley para proteger los derechos del colectivo LGTB? Nosotros pensamos que sí. Porque si uno mira simplemente al mapa del mundo, se dará cuenta que aún hoy hay muchísimos países donde la orientación sexual diferente a la heterosexual está prohibida. Y en algunos casos se castiga con la pena de muerte. Es evidente que nosotros estamos en un país de la Unión Europea, no es la misma situación, pero incluso también en la Unión Europea existe discriminación. Y se puede ver con datos objetivos. En el año 2012 se hizo una encuesta a nivel de toda la Unión Europea y se puso de manifiesto datos que son pues, muy clarificadores. El 50% de las personas que pertenecen a este colectivo han sido discriminadas o acosadas en el último año por su condición sexual. Solo un 10% de esas personas se han sentido con confianza suficiente para denunciarlo ante las instancias pertinentes. Y un dato también muy preocupante, y es que el 25% de estas personas han sufrido acoso o discriminación en su ámbito más cercano, a veces en su ámbito familiar. Pero más allá de los datos, ¿hay alguien en esta sala que no haya presenciado nunca una muestra clara y grave de homofobia? ¿De incomprensión, de rechazo a las personas que no son heterosexuales? ¿Hay alguien que pueda decir que no lo ha presenciado? Yo no puedo hablar por todos, pero yo me imagino que todos en algún momento de nuestra vida hemos presenciado ejemplos graves de rechazo, de incomprensión y de desprecio a las personas que no son heterosexuales. Por tanto, sí tiene sentido seguir avanzando en este tema, aunque nuestro ordenamiento jurídico hace ya mucho tiempo que protege la no discriminación. Como el artículo 14, todos los ciudadanos somos iguales ante la ley sin que pueda prevalecer discriminación alguna, por ninguna circunstancia personal, lo dice nuestra Constitución española. También en el ámbito penal es un agravante penal el hecho de que los delitos puedan estar motivados por un sentimiento homófobo. Los países de nuestro entorno de la Unión Europea tienen una protección jurídica similar, pero aún así la Unión Europea en el año 2010 en una recomendación del Consejo de Europa, instó a los Estados miembros a seguir avanzando en medidas legislativas, en este tipo de medidas, en leyes, para erradicar la discriminación contra el colectivo LGTB y para promover la tolerancia. Por tanto, sí que es necesario seguir avanzando, porque tenemos, sin duda, igualdad legal e igualdad formal, pero falta igualdad real y efectiva. Desde Ciudadanos nosotros siempre defendemos que todos los ciudadanos deben ser tratados en igualdad y con respeto, independientemente de sus circunstancias personales, de su raza, de su sexo, de su orientación sexual, de la ideología política que tengan o de la lengua que hablen. Y por tanto es necesario seguir avanzando en este tema. Como reflexión general, yo creo que en nuestra sociedad no está muy bien visto el ser diferente. El ir en contra de la mayoría parece que no tiene mucho valor, pero les aseguro que ser diferente a la mayoría no nos hace ser peores ciudadanos o ser peores personas. Y es cierto que el colectivo LGTB no es el único que sufre discriminación, obviamente, como se ha dicho aquí. Hay otros colectivos que también sufren fuertes discriminaciones y que todos ellos merecen la misma protección. Pero el colectivo LGTB tiene una particularidad, quizás que a veces no somos conscientes de ella, y es que muchas veces sufren el rechazo en su propio ámbito familiar. Hay personas que se pasarán toda la vida sin reconocer ante sus propias familias que son homosexuales. Y esto sin duda es una diferencia, una circunstancia fundamental respecto a otros colectivos que sufren discriminación. Y yo creo que esta ley, lo que nosotros al menos hemos pretendido al participar en ella, al votar a favor, es que se promuevan las condiciones necesarias para que se garantice la igualdad de derechos de estas personas. ¿Con qué medidas nosotros nos familiarizamos más con esta ley? Pues las de detección precoz. Detección precoz de las muestras de incomprensión, de rechazo y de discriminación hacia el colectivo LGTB, sobre todo en el ámbito escolar, donde los niños y los jóvenes sin duda son más vulnerables.
también en la formación de las personas que tienen que atender estas circunstancias de discriminación. Tienen que tener una correcta formación y sensibilización para dar una respuesta adecuada a cada tipo de discriminación, también el del colectivo LGTB. Sin duda una sensibilización social, porque sigue siendo tabú, sigue siendo un problema en determinadas circunstancias reconocer que uno tiene una orientación sexual diferente a la heterosexual. Y también otras que avanzan en el mero análisis estadístico de qué es lo que ocurre en nuestro entorno para poder darle una respuesta. Nosotros con estas medidas nos sentimos perfectamente familiarizados y estamos de acuerdo. También creemos que se debe aprobar una ley paraguas de lucha contra todas las discriminaciones. Ya la consellera ha anunciado su aprobación en los próximos meses o su tramitación. Y estamos convencidos porque la discriminación, la lucha contra la discriminación tiene que hacerse de una manera coordinada y de una manera óptima. Y por tanto nosotros creemos en que debe haber unos mecanismos coordinados y optimizados y unificados para luchar contra todos los tipos de discriminación, también contra la LGTB. ¿Y por qué también pensamos que debe hacerse de forma coordinada? Porque hay discriminaciones múltiples, como ustedes saben perfectamente. Hay personas que son discriminadas por ser gays, pero también por pertenecer a una raza diferente a la blanca, la europea. O son discriminados porque pertenecen a un colectivo o a una etnia minoritaria y son gays. Por tanto, no tiene sentido que los circuitos de lucha contra la discriminación se lleven a cabo de manera totalmente paralela. Nosotros pensamos que es necesario que se hagan de manera coordinada. Y que se apruebe esta ley hoy no impide que se puedan llevar a cabo de manera coordinada. En la medida en que se apruebe una ley de no discriminación y se pongan en marcha los órganos, los mecanismos y los protocolos de atención a estas discriminaciones, es perfectamente posible y viable que se haga de manera coordinada. Quiero hacer referencia de manera específica a los aspectos jurídicos que han sido objeto de discusión y de debate durante la ponencia y también durante el debate de hoy, porque ustedes saben que a nosotros el rigor jurídico pues, nos importa mucho. En primer lugar, una de las cosas que más se han puesto en cuestión es el régimen de infracciones y sanciones. Yo les digo que el régimen que había en el texto inicial de esta ley, nosotros ya dijimos y manifestamos en el debate la totalidad, que era inviable desde el punto de vista técnico y jurídico, el régimen inicial de infracciones y de sanciones, pero se ha corregido durante la tramitación parlamentaria. Y, por tanto, es un régimen de sanción e infracción perfectamente legal. ¿Por qué? Pues porque prevalece el ámbito penal, como no podía ser de otra manera, y esto no supone ninguna invasión competencial del ámbito penal. No invade tampoco el ámbito procesal, porque no contempla instrumentos jurisdiccionales. Y también respeta el derecho a la libertad de expresión, obviamente, porque el derecho a la libertad de expresión nunca ha amparado en ningún ámbito expresiones notorias y explícitas de carácter vejatorio que inciten a la violencia, que son los que persigue esta ley. Por tanto, se respeta este derecho fundamental, que es la libertad de expresión. Y el segundo de los aspectos jurídicos que ha sido objeto de debate es el de la inversión de la carga de la prueba. Realmente, la redacción de la ley quizá pueda dar a entender que en nuestro país de repente ha saltado por los aires el principio de presunción de inocencia, pero no es así, porque insistimos en que prevalece el ámbito penal donde está perfectamente garantizado el principio de presunción de inocencia. Y en los ámbitos de la materia civil, los pequeños ámbitos donde sí que puede producirse esta inversión de la carga, están respaldados por la normativa estatal que ha traspuesto directivas comunitarias del año 2000 y 2004. No quiero centrarme en temas jurídicos, pero me parecía importante defender que para nosotros es una ley legal y constitucional, y no solo para nosotros. Lo dice el Consejo de Garantías Estatutarias por unanimidad. Y cualquiera que esté al tanto de la situación política actual en Cataluña, saber que el Consejo diga algo por unanimidad ya a priori te dice que, bueno, que cierta base jurídica tiene que haber para que todos los miembros nombrados por los partidos políticos estén de acuerdo en esto. Pero no solo el Consejo de Garantías Estatutarias, también el Consejo de Estado en el año 2010 hizo un informe sobre el anteproyecto de la ley de no discriminación, una ley del Gobierno Zapatero que no llegó a ver la luz, pero que era muy similar en estos aspectos. Y el Consejo de Estado avaló la constitucionalidad y la legalidad. Por tanto, nosotros pensamos que es una ley legal y es una ley constitucional. Además, no es la única ley que se está llevando a cabo en este sentido en España. Por ejemplo, en el Parlamento de Andalucía recientemente se ha aprobado también una ley en este sentido, por cierto, con los votos a favor del Partido Popular en Andalucía. Insistimos en que para que se
puedan proteger los derechos de las personas tiene que haber seguridad jurídica y, por tanto, apelamos a una ley paraguas de la no discriminación que sea elaborada desde un rigor jurídico y técnico. Pero yo, llegados a este momento, me voy a sincerar con ustedes. Ya lo hemos hecho, ¿eh? Sí, sí. Con los colectivos LGTB. Como ellos bien saben, y como ya les he dicho muchas veces, nosotros nunca hubiéramos votado a favor el texto original que entró en este Parlamento. Nunca. Porque partía de unas, para nosotros, ¿eh?, de unos criterios de inviabilidad técnica y jurídica. Pero compartíamos el objetivo final de esta ley, que era luchar contra la discriminación del colectivo LGTB. Y por eso votamos a favor de su tramitación, porque estábamos convencidos de que durante la tramitación se podía solventar aquellos problemas. Y ha sido así. Lo que ha ocurrido con esta ley ha sido para nosotros un ejemplo de lo que puede llegar a ser un debate, una negociación y un consenso parlamentario entre las diferentes fuerzas políticas. Y aquí quiero agradecer a nuestro diputado José Manuel Villegas, que es el que ha estado en la ponencia y el que ha trabajado en nombre de Ciudadanos para que esta ley sea una buena ley contra la homofobia. Estoy segura de que esta no es la ley perfecta para nadie. No es la ley que los colectivos querían en un inicio, no es la ley quizás que les hubiera gustado aprobar a los grupos parlamentarios que impulsaron esta ley. No es una ley perfecta para nadie, pero yo creo que es una buena ley de consenso para alcanzar un objetivo que sin duda compartimos, que es luchar contra la discriminación del colectivo LGTB. Y el mensaje que damos hoy aprobando esta ley es un mensaje también de visibilidad. Existe discriminación aún hoy en nuestro país contra el colectivo LGTB. Y lo digo porque a veces negar que existe esa discriminación es el mayor impedimento para solucionar el problema. Existe. Y sigue siendo necesario avanzar en la igualdad, no solo del colectivo LGTB, porque hay desgraciadamente muchos colectivos discriminados, pero también en el colectivo LGTB. Y como reflexión final, cuando uno aprueba alguna ley de lucha contra alguna discriminación, no solo está beneficiando al colectivo discriminado, sino que está beneficiando al conjunto de la sociedad. De la misma manera que cuando se avanza en la igualdad de los derechos entre hombres y mujeres, no solo se benefician las mujeres, sino que se beneficia el conjunto de la sociedad. Desde ese convencimiento que es una buena ley, que es una ley necesaria, que es una ley de consenso, que es una ley legal, constitucional, y que es una ley que da visibilidad a un problema que existe, desde ese convencimiento, nosotros desde Ciutadans votaremos a favor. Les damos la enhorabuena, compartimos la emoción y les decimos también que esto no es ningún milagro. Esta ley no va a cambiar la situación como una varita mágica, pero es un paso, es un granito de arena en un largo camino que tenemos todos para alcanzar la plena igualdad de todos los ciudadanos, independientemente de su orientación sexual o de cualquier otra circunstancia. Enhorabuena y a disfrutarlo. Muchas gracias, señora presidenta, señores diputados, señores consejeros. A continuació, el grup parlamentari de Convergència i Unió es distribuirà el temps entre la diputada il·lustre senyora Violant Cervera i la diputada Mercè Jou. Té la paraula en primer lloc la il·lustre senyora Violant Cervera. Moltes gràcies, presidenta, consellers, il·lustres diputats i diputades. Moltes gràcies per l'assistència tan majoritària en aquest dia tan especial i una salutació, per tant, molt especial a tots els representants de les entitats LGTBI que ens acompanyeu en aquesta sala i el que també ens estan acompanyant en la sala de vídeo del costat. Moltes gràcies per acompanyar-nos, moltes gràcies sobretot per la feina que heu estat fent durant tants i tants anys i moltes gràcies sobretot per haver-nos ajudat a configurar aquesta llei, aquesta, crec, magnífica llei. Avui és un dia especial, de sentiments diversos i a vegades contradictoris. Nervis per un moment molt especial, satisfacció infinita per haver arribat al consens que tots volíem, la majoria dels grups d'aquesta cambra donaran suport a aquesta llei, i per tant, moltíssima satisfacció. Abans, permeti'm uns quants agraïments. En primer lloc, al meu grup parlamentari, per haver-me donat l'oportunitat de ser ponent en aquesta llei. Tan sols un any després d'haver entrat en aquesta cambra, em van donar l'oportunitat de ser ponent en la primera meva llei, que evidentment em marcarà i em marcarà molt, no només per la tècnica legislativa que evidentment s'aprèn en una tramitació com aquesta,
sinó perquè, a més, m'ha permès entrar, submergir-me en un món que coneixia. Jo crec que tots coneixem doncs, el món dels gais, de les lesbianes, dels transsexuals i bisexuals, però que m'ha ajudat a submergir-me i de veritat i a entendre de veritat quins són els seus sentiments i quines són les seves necessitats. Agraïment també a tot l'equip de Convergència i Unió, als assessors de premsa i especialment a la Mercè Puig, absolutament incansable a l'hora d'enviar-me tots i tots els documents. Un agraïment també molt especial a la Mercè Jou. Aquesta llei és una llei de Convergència i Unió i a pesar, i ella ho explicarà després, que hi ha alguna part del seu articulat on ells doncs, faran un vot diferent al de Convergència Democràtica de Catalunya, aquesta llei és corresponsable Convergència i Unió, perquè totes les meves aportacions eren la corresponsabilitat de tot el meu grup parlamentari. Per tant, Mercè, moltíssimes i moltíssimes gràcies. Un agraïment també molt especial als serveis de la cambra, als jurídics i als lingüístics. Gràcies, Esther. De fet, ha estat complex i complicat. Havíem de fer discursos jurídics quan en realitat teníem profundes discussions polítiques i de matisacions. També un agraïment als gairebé 50 compareixents que han contribuït a millorar el text. 50 compareixents que ens han ensenyat i ens han dit que era necessària una llei específica de no discriminació LGTBI, que també ens han dit que no els acabava d'agradar el text i ens han presentat aportacions que hem introduït en format d'esmenes i, per tant, moltíssimes gràcies a tots ells. Moltes gràcies també al govern, amb el qual personalment he tingut una vinculació directa i ens hem anat coordinant per poder millorar el redactat de la llei inicial. Jo ho explicaré més endavant, però en realitat aquesta llei és el reflex del que en aquests moments el govern de la Generalitat està duent a terme des de l'any 2007 a través del pla interdepartamental que té aprovat, que va aprovar l'antic govern i que actualment el govern doncs, també està executant. Moltes gràcies, ja ho he dit, doncs, a les entitats per haver contribuït en el redactat inicial i per haver estat comprensives en la necessitat d'arribar al consens amb el qual hem arribat. I moltes gràcies doncs, a tot l'equip de ponència. Una autèntica experiència de com es treballa intensament, en tensions, com marxàvem de la sala per després tornar-nos a trobar per intentar arribar a aquells consensos. Moltes gràcies a l'Anna, moltíssimes gràcies al David, moltes gràcies al Miquel, que hi era i no hi era, però sempre, sempre, sempre hi era present. Moltes gràcies al José Manuel, moltíssimes gràcies al Quim. Sabem que a vegades som de posicions diferents, però sempre arribàvem amb un consens únic i també moltes gràcies a la Dolors, perquè bueno, entre tots vam intentar fer ric i millorar, tot i les posicions diferents, doncs aquest text. Soc de les que penso que un text d'aquestes característiques ha d'estar aprovat per la majoria dels grups de la cambra, perquè si volem que sigui eficient i transversal ha de ser doncs, això, consensuat per la majoria dels grups, perquè sigui perdurable en el temps. És molt probable que la llei no ens agradi al 100% a tothom. Tots hauríem canviat coses, uns per massa i els altres per massa poc. Però la realitat és que hem arribat al consens, en un consens on que tots senzillament ens hi sentim més o menys còmodes. Insisteixo, segurament les entitats pensaven que es podria anar més enllà, però jo crec que hem fet un gran pas. Un gran pas endavant com els que fa tradicionalment Catalunya. Catalunya ha estat pionera a la resta de l'Estat en la defensa dels drets de les persones LGTBI. No només des de les primeres resolucions aprovades pel Parlament des de l'any 91, sinó pel Codi de Successions també del 91. I vull fer una esmena especial a la llei de parelles estables de l'any 98, quan la presidenta del Parlament era consellera de Justícia. Per tant, Catalunya sempre ha estat pionera i després amb l'Estatut d'Autonomia, amb l'article 40.8 que parla dels deures dels poders públics de promoure la igualtat de totes les persones amb independència de la seva orientació sexual. Vull recordar també que l'any 2007 es va aprovar per decret el Consell Nacional de Persones LGTBI i en aquesta llei hem aconseguit doncs, posar-lo en format de llei. Hem parlat també durant tota l'estona de la necessitat o no de la llei. No és que només aquí a Catalunya les entitats parlessin de la necessitat de fer una llei específica d'aquestes característiques. La Unió Europea recomana als estats fer recomanacions d'aquestes característiques, recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa, que demanen als estats que vellin per l'adopció i l'aplicació efectiva de mesures legislatives i d'altra índole per combatre la discriminació per motius d'orientació sexual. I aquest mateix febrer de l'any 2014, la Comissió de Llibertats Civils, Justícia i Afers Interiors de la Unió Europea
després de l'informe que ja han comentat els anteriors ponents de les estadístiques d'homofòbia que hi ha doncs, arreu d'Europa, demanava als estats membres establir un full de ruta per protegir els drets fonamentals de les persones LGTBI. Un full de ruta similar a les estratègies a les quals la Unió Europea té ja per combatre discriminacions per motius d'ètnia o per motius de discapacitat. Ho han comentat abans, 34 articles. 34 articles que jo crec, sincerament, que la voluntat fonamental no és de fer discriminació positiva. Això no puc estar en absolut d'acord amb el Partit Popular. I no, ara no farem un repàs de la llei. Ell ha comentat temes culturals. No es fomenten pràctiques, no es fomenten activitats d'entitats LGTBI. Es fomenten activitats d'entitats LGTBI que treballen per la no discriminació. El full conductor de tota la llei és la no discriminació. El que es promociona és tot allò que fomenti a la no discriminació. Per mi, per tant, la llei, el valor fonamental de la llei és que fa que tots els departaments de la Generalitat en els quals tenen competències és intentar treballar pel valor del respecte a la diversitat. Insisteixo, serem un país normal quan realment lluitem pel valor del respecte a la diversitat. I aquesta és la voluntat de la llei, el valor del respecte a la diversitat. Pràcticament no en té temps. També volia comentar els fets més contradictoris sobre el tema de la càrrega de la prova o el tema de les sancions. Jo també vull agrair al Partit Popular que hagués portat la llei al Consell de Garanties Estatutàries. Doncs sí, moltíssimes gràcies. Perquè si algú tenia algun petit dubte sobre la constitucionalitat, sobre si envaïa competències penals o processals, el Consell de Garanties Estatutàries diu clarament, per unanimitat, que ni envaeix això, ni tampoc va en contra de la llibertat d'expressió, ni tan sols contra la presumpció d'innocència. I qui en tingui ganes pot llegir directament tot l'informe del Consell de Garanties Estatutàries. Per tant, tranquil·litat, la llei és perfectament legal. Sobre el règim de sancions i infraccions. És veritat, era una reivindicació. Era una reivindicació i hi havia alguns dels grups, entre els quals doncs el meu, que tenien una certa rencança sobre si incorporar o no incorporar un règim de sancions. Vull recordar només que són 9 sancions. 9 sancions, 7 de les quals insten directament a la violència. Per tant, no és una qüestió de llibertat d'expressió, és una qüestió de no violència. I per acabar, donar les gràcies també al grup de Convergència i Unió, del meu partit, a la sectorial d'Igualtat i de Drets Civils, al nostre grup de Convergeix, per haver-me ajudat a entrar dintre de tot aquest món. M'han acompanyat durant tot aquest temps i el meu agraïment final doncs, era per ell, per la feina que estan fent dintre de partits com el nostre. Dir només que Convergència Democràtica de Catalunya votarà a favor de la totalitat del dictamen. Votarem a favor, no llibertat de vot, sinó votarem a favor, perquè nosaltres creiem que Catalunya, si vol continuar sent un país pioner en el respecte a la diversitat i a la cohesió social i al civisme, com sempre hem estat, una llei com aquestes, doncs ens ha quedat donar la garantia per continuar tirant endavant. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats. Té la paraula a continuació la il·lustre senyora Mercè Jou. Gràcies, presidenta, conseller, conselleres. Una salutació especial també per la secretària de Família del Departament de Benestar i Família i, evidentment, per tots els representants que avui hi ha de les entitats dels gais, lesbianes, transgèneres i bisexuals. Permeti'm que m'adreci un moment directament, en tot el respecte del món, a la senyora López, senzillament per dir-li que, si no li molesta, del posicionament d'Unió Democràtica en parlaré jo, crec que és més adequat, i que veurà, perquè intentaré explicar-me bé, que realment el que vostè ha explicat i el que nosaltres direm avui i acabarem fent avui dista molt, no només del que vostè interpreta d'Unió Democràtica, sinó que dista molt també del posicionament que tindrem avui al final a l'hora de votar per el Partit Popular i Unió Democràtica. M'agradaria que quedés molt clar i sense dubtes que a Unió Democràtica estem en contra de qualsevol tipus de discriminació i, per tant, com no pot ser d'una altra manera, estem també en contra de la discriminació que pateixen les persones que tenen una orientació sexual diferent, per dir-ho d'alguna manera. Per
Per això nosaltres, i ho hem dit sempre, hem apostat per una llei integral de no discriminació, que abarqui a tots i cadascun d'aquelles persones o col·lectius que poden ser susceptibles de discriminació. I crec que això ho vam explicar en el dia que vam fer aquí el debat a la totalitat. Nosaltres en aquell moment no vàrem presentar esmena a la totalitat, diferència amb el PP. I no la vàrem presentar perquè, tot i que era clarament una proposició de llei que no era la nostra, tampoc volíem que això s'interpretés, el fet de presentar una esmena a la totalitat, com que nosaltres estàvem en contra d'algun tipus de persones perquè no ho estem. Ara també vàrem dir que la intentaríem reformar al màxim, que presentaríem esmenes i que presentaríem esmenes perquè també jo crec que no ha sigut pas el primer grup que ho diu. D'entrada no ens agradava tot el contingut que hi havia en la llei. I pensem, per exemple, que és un encert que en una de les disposicions addicionals es parli clarament de que en un termini de 8 mesos el govern hauria de presentar un projecte de llei integral. Jo entenc que aquest és un aspecte per nosaltres important i que, per exemple, fins i tot el Partit Socialista Obrer Espanyol a Madrid el van intentar presentar, pràcticament estava la feina acabada, però es va acabar la legislatura. Per tant, a favor, evidentment, de qualsevol persona, de totes les persones, però també a favor d'una llei integral. I tot i que és veritat que aquesta llei s'ha millorat, el resultat final, nosaltres tenim algunes qüestions en les que encara no hi acabem d'estar d'acord, però m'explicaré. S'ha parlat molt del règim d'infraccions i de sancions. Nosaltres pensem clarament que aquest règim de sancions i sancions hauria d'estar a la llei integral i no en aquesta. I els hi dic també que en dret comparat això és així. Si mirem a l'estat espanyol, i crec que algú ha fet referència, ni Galícia, que vostès em diran, bueno, va, perquè està manada pel PP, molt bé, però tampoc el País Basc ni Andalusia, quan han fet lleis d'aquest tipus, han incorporat infraccions i sancions. I jo, que conegui jo personalment, no he vist precedents tampoc amb altres llocs del món. Però també hem tingut, i ho hem explicitat, problemes amb la inversió de la càrrega de la prova. Creiem que aquí no ho acabem de veure, perquè això és girar, com han explicat altres companys nostres, el principi de la presumpció d'innocència, i per tant pensem que això, tot i que es pot fer, i és evident que es fa en alguns casos, pensem que hem d'anar amb molta cura amb aquests aspectes. I també hem tingut problemes al final amb l'article d'educació. Amb aquí faig un parèntesi perquè jo també vull agrair sobretot a la Violant, perquè ja no està ponent, per tant jo no he tingut la relació que ella ha tingut amb la resta de ponents, però sí que és veritat que ella i jo hem parlat moltíssim aquí per telèfon, dies en converses, bueno, més enceses, perquè no veiem les coses iguals, però de veritat és que s'ha fet un esforç perquè hi hagués aquest apropament. Amb educació es va fer, però al final no vam acabar doncs, de poder-ho conciliar. Però en tot cas sí que vull agrair personalment també al Jordi, també, perquè també ha estat aquí al mig moltes vegades doncs, intentant que les coses fluïssin, i per tant crec que també és bo, i evidentment a tots la resta de companys de Convergència i d'Unió, perquè tots al final tots n'hem acabat parlant una mica. Jo crec que d'alguna manera hi he explicat les tres coses concretes on Unió Democràtica no es acaba d'identificar amb aquesta proposició, i per tant seran els únics aspectes en què nosaltres votarem en contra del dictamen. Aquestes tres coses, que poden abarcar a més articles, no dic que no, però són tres conceptes molt clars: règim d'infraccions i sancions, càrrega de la prova i educació. Per la resta, Unió Democràtica, senyora López, nosaltres votarem a favor de la resta del dictamen, i per tant, no, és que m'ha agradat, com que vostè ha hagut un moment que semblava que parlava del nostre propi posicionament, dic, home, he pensat, calla, recorda-li doncs que sí que de vegades hi poden haver transfuguismes, però que en aquest cas no hi són, i que per tant, doncs, a mi crec que era més apropiat que jo parlés del meu vot. Bé, ja per acabar,
com no pot ser de nosaltres maneres, Unió Democràtica és un partit personalista, és un partit humanista, estem d'acord, per tant, amb la igualtat i amb la no discriminació. I que no estiguem d'acord amb determinats aspectes d'aquesta normativa i que en defensem una d'integral, només vol dir això i no vol dir una altra cosa que això. Moltes gràcies. Cridem a votació. Senyor Companyon, 30 segons. Són contradiccions amb mi mateix. Volia demanar disculpes. Volia demanar disculpes al diputat Villegas perquè m'he oblidat d'esmentar-lo. I entre els que hem estat treballant, entre nosaltres entendrem que és el senyor Villegas. Moltes gràcies. Iniciem les votacions de la proposició de llei i votarem en primer lloc les esmenes subsegüents al dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Esmenes presentades conjuntament pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, el grup parlamentari socialista, el grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa i el grup mixt, que són les número 1, 2, 3 i 4. Comença la votació. Han estat aprovades per 98 vots a favor i 31 en contra. Votem ara les esmenes reservades del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. S'ha demanat votació separada de les esmenes número 143, 147, 150, 152, 166 i 175. Comença la votació. Han estat rebutjades per 31 vots a favor i 98 en contra. Votem ara la resta d'esmenes reservades pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Cal que els digui tots els números o ja no és suficient? Molt bé. Doncs comença la votació. Han estat rebutjades per 18 vots a favor i 112 en contra. Passem ara a la votació de les esmenes tècniques. Votem l'esmena tècnica número 1. Comença la votació.
ha estat aprovada per 130 vots a favor. Votem ara les esmenes tècniques número 2 i 3, presentades conjuntament pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, el grup parlamentari socialista, el grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i el grup mixt. Comença la votació. Han estat aprovades per 99 vots a favor i 31 en contra. Votem ara el text del dictamen de la proposició de llei. S'ha demanat votació separada de l'article 12 del dictamen. Comença la votació. Ha estat aprovada per 99 vots a favor i 31 en contra. Votem ara l'article 26 bis del dictamen. Comença la votació. Ha estat aprovada per 99 vots a favor i 31 en contra. Votem ara els articles 28, 29, 30, 31, 32, 32 bis, 32 ter i 33 del dictamen. Comença la votació. Han estat aprovats per 99 vots a favor i 31 en contra. I per acabar, votem la resta del dictamen, incloent els títols i els subtítols. Comença la votació. La proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia ha estat aprovada per 112 vots a favor i 18 en contra.